A motiu de les eleccions del 23 de juliol, el pla de cobertura d'IB3 inclou les entrevistes als candidats i candidates que encapçalen les llistes al Congrés dels Diputats de totes aquelles formacions que aconseguiren representació a les eleccions generals de 2019. Avui ens acompanya José Vicente Marí Bosó, cap de llista del Partit Popular al Congrés dels Diputats per Balears. Senyor Marí, bon vespre i benvingut. Molt bona nit. Després de ser senador autonòmic aquests darrers 4 anys, vostè aspira ara a un escó al Congrés, un càrrec que ja hi ha estat. Amb quin objectiu es presenta ara? Bé, en l'objectiu de sumar, no? I en l'objectiu de fer i de sumar una àmplia majoria en favor del projecte polític d'Alberto Núñez Feijóo i del Partit Popular. El que proposam pels propers anys per al nostre país, no? Sortir de polítiques de divisió i enfrontament i apostar per polítiques de sentit comú, de polítiques que protegeixin a tothom i que unegin a tothom. No? Queden ja molt pocs dies. Com encara aquesta recta final de la campanya? Amb il·lusió de que el proper dia 23 de juliol el canvi polític en el nostre país siga possible. Amb la il·lusió també de que els ciutadans de les nostres illes, de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, donin una passa endavant i donin un gran suport majoritari a Alberto Núñez Feijóo i al Partit Popular. Durant la seva campanya han fet molta referència a la baixada dels impostos, tant a les autonòmiques com a les generals. De fet, aquí ahir el govern de les Illes va eliminar aquest impost de successions, ho veiem fa un moment. Quines iniciatives plantegen dur vostès a Madrid? Els que més tenen han de pagar més? És evident que els que més tenen han de pagar més. Això és un principi tributari universal i un principi del nostre sistema tributari, no? Qui més té que pagar més. I això és així. El que passa és que durant aquests anys de senyor Sánchez hi ha hagut molta gent que tenia molt poc i ha hagut de pagar més per efecte de la inflació. 43.000 milions d'euros al conjunt dels espanyols per efecte només de la inflació, no perquè li pujessin o baixessin. I el senyor Sánchez recaptava aquests diners de gent que no podia arribar ni a final de mes. No? Per tant, el que proposàvem és deflactar la tarifa de l'IRPF perquè la inflació no faci pagar més a més gent en su mateix sueldo. No? Això és important. I una altra qüestió important, reintroduirem la desgravació per adquisició de primer habitatge, no? Per facilitar l'accés a l'habitatge als nostres joves en aquest país. Amb menys impostos, menys en recaptació, com es pagaran els serveis? No, amb menys impostos, menys recaptació, no. Amb menys impostos i fent les reformes en la nostra activitat econòmica, més recaptació. Això ja ha passat, ja ho han demostrat a Andalusia, no? Varen baixar els impostos que tenien que baixar, però no només es tracta de baixar impostos, es tracta de baixar impostos i fer reformes en la nostra activitat econòmica, per exemple, simplificar tramitacions administratives. Però ara era important baixar l'IVA de la carn, baixar l'IVA del peix, baixar l'IVA a les peluqueries. Això és el que proposam pel proper 23 de juliol. Parlava vostè de la problemàtica de la falta d'habitatge a preus assequibles, que és un assumpte que afecta molt aquí a les Balears. Quina és la seva recepta? El primer, no equivocar-nos. Hem de derogar la llei d'habitatge que ha aprovat el senyor Sánchez, perquè s'equivoca, perquè posant un tope o un sostre dels preus dels lloguers s'ha demostrat que no ha funcionat a cap banda, ni a París, ni a Berlín, ni a San Francisco, ni a Barcelona. No? Per tant, és una mala mesura. I també és una mala mesura i un mal missatge dir que pràcticament els que fan ocupacions il·legals tenen més drets que els propietaris. Per tant, el primer que ha de fer per arreglar el problema dels preus excessius de l'habitatge a les nostres illes i al conjunt del país és derogar aquesta llei. I el segon, fer una sèrie de polítiques dirigides a posar més sòl en el mercat, a poder construir habitatge a menor preu. Per una banda, amb vivendes de protecció oficial, per una altra banda, reduint les càrregues que fan pressionar a l'alça el preu de l'habitatge, com per exemple, tenir que dedicar un mínim del 30% a vivendes de protecció oficial, perquè això encareix el preu de la resta de vivendes. I en quart lloc, també lluitar decididament contra el lloguer turístic il·legal a les nostres illes. En els que ho fa legal l'hem de protegir i l'hem d'ajudar, però el lloguer turístic il·legal
pressiona a l'alça els preus de l'habitatge. Per tant, hem d'intentar lluitar contra aquestes activitats il·legals. Lligat a les Balears, a l'habitatge, hi ha una altra problemàtica, que és la falta de treballadors públics en determinades àrees de l'administració. Aquí entra en joc el plus de la insularitat. Quina és la seva proposta en aquest cas? Hem vingut demanant al senyor Sánchez que incrementés el plus d'insularitat al personal al servei de les administracions públiques, en concret al servei de l'Estat. El senyor Sánchez s'ha negat. Nosaltres el que proposam és treballar per actualitzar el plus d'insularitat, el que es diu la indemnització per residència. Perquè el que és important també és que l'Estat presti els serveis públics que són de la seva competència i els presti com toca, no? I que es presti dignament. I el que no pot ser és que faltin treballadors per a aquests serveis públics per tot. Per tant, hem de dignificar la tasca dels empleats públics, hem de mirar de negociar una actualització d'aquesta indemnització per residència per fer que els empleats públics puguin venir a fer feina a les nostres illes. No només els cossos i forces de seguretat de l'Estat, que també, però la resta d'empleats del sector públic estatal també. Parlant de finançament, les Balears són a la cua de finançament per habitant. Què necessiten les illes? Què proposen vostès perquè augmenti? Necessitem modificar el sistema de finançament de 2009. Modificar el sistema de finançament perquè arribin més diners. Som els segons que portem de tot Espanya i rebem en la posició novena o la onzava. Per tant, hem de mirar que siguem els segons que aportem, perquè és important que continuem sent solidaris. És millor ser solidaris que no rebre solidaritat, però a partir d'aquí hem de mirar d'acortar o de retallar aquesta distància entre el que aportem i el que rebem. I no només això. Hem de fer també una modificació que ens permeti rebre els diners dins l'any vigent, no dos anys després, com passa ara. Modificarem el sistema de finançament per acord amb la resta de comunitats autònomes i és important perquè el sistema de finançament financia la nostra salut, la nostra educació, els nostres serveis socials. Hi ha formacions polítiques que estan plantejant una recentralització de determinades competències autonòmiques, com per exemple la sanitat. Què en pensen vostès? S'han de tornar les competències a l'Estat? No, no hi estem d'acord. Nosaltres som de l'arquitectura institucional que dibuixa la Constitució. Nosaltres som de l'Estat de les autonomies. Senyor Sánchez, un dia és de la Nació de Naciones, un altre dia és de l'Estat multinivell, otro dia federalista simètric, i pràcticament el que fa és recentralitzar. De fet, ens va birlar els diners dels convenis de carreteres. Per què recentralitza les polítiques? Nosaltres som de l'Estat de les autonomies i creiem en les autonomies i creiem en la distribució competencial que va fer la nostra Constitució, la descentralització, no només administrativa, sinó també política que va fer la Constitució del 78. Els ho han demanat a tots per la LOMLOE. Hi ha possibilitat de pactar una llei que no canviï a cada legislatura? Sí. I mira, hi ha possibilitat perquè el Partit Popular ha dit, respecte de la LOMLOE, que ha rebut la crítica unànime de tota la comunitat educativa, el que hem dit és que no la derogarem, sinó que suspendrem la seva aplicació per asseure'ns i posar-nos d'acord, i portar la comunitat educativa i posar-nos d'acord també amb el Partit Socialista i amb els diferents actors de la comunitat educativa. Per què? Perquè és una llei que no està ben dirigida. Retreu autoritat en els nostres docents, envies missatge incorrecte en els nostres joves que no ha d'esforçar-se, i tot això ho hem de mirar de revertir. Hem de tornar a saber que ha d'esforçar-se, que qui tingui problemes o necessiti ajuda hem d'ajudar i hem de protegir, però al mateix temps també que els nostres professors tinguin autoritat, que tinguin la seva funció pedagògica reconeguda. Se'ns acaba el temps, però una darrera pregunta molt ràpida. Un dels eixos de la seva formació és eliminar burocràcia, fer els tràmits més senzills. Com ho faran? Sí, perquè això té un cost sobre la nostra activitat econòmica immens. Pràcticament, els empresaris, els treballadors, la gent del carrer, el primer que ens demana és llevar papers d'enmig. Això ho farem. Cada any aprovarem una llei que redueixi i simplifiqui tramitacions administratives, perquè això millora la nostra activitat econòmica. Ara li deixem aquest darrer minut de l'entrevista perquè es dirigeixi als espectadors de TV3 Televisió i els comenti, perquè han de decidir el dia 23 de juliol votar al Partit Popular. El 23 de julio es el momento del cambio en nuestro país. Es el momento de cambiar políticas de división, de enfrentamiento, por políticas de sentido común, por políticas que generen crecimiento, empleo, que mejoren la calidad del empleo que ya generamos. El 23 de julio
Es el momento de cambiar para mejorar la vida de las personas. Es el momento de dar paso a una gran mayoría de españoles que solo pide con humildad un cambio tranquilo. El 23 de julio es el momento del cambio para que los problemas y las soluciones de Ibiza, de Mallorca, de Menorca, de Formentera, vuelvan a tener protagonismo en las políticas del Estado. Y es el momento de aunar una gran mayoría de voluntades en torno al presidente Núñez Feijóo y las propuestas del Partido Popular. Yo le pido su apoyo y su confianza para asegurar una gran mayoría que no dependa de extremos ni dependa de otros condicionantes en favor de Alberto Núñez Feijóo y el Partido Popular. I amb aquestes paraules ho deixem, senyor Marí. Moltíssimes gràcies per atendre'ns en directe i fins aviat. Moltíssimes gràcies, molt bona nit. Abans de seguir amb l'informatiu, el recordam que les entrevistes als caps de llista al Congrés per Balears continuen demà. Serà el torn de la candidata del PSPSOE, Francina Armengol.